per degustar amb tota la seva intensitat els vins del Penedès, el que cal és mirar-los, perquè a través del color tenim molta informació. Per exemple, el tipus de varietat, l'envelliment, la criança. Després, si movem una mica, veurem que els vins que tenen un bon grau alcohòlic hi ha una gota que precipita al voltant de la copa d'una manera lenta, sembla quasi oli. Això vol dir que tenen un bon grau. Després, és molt important el tema de les aromes. Més que res, no volem que fem poesies, però sí que penseu una mica quines olors o quin gust té el vi. Sabem que el vi fa olor vi, però segur que si el compareu amb fruites, amb sèries vegetals, amb notes torrades, amb tot allò que el vostre diccionari experimental té, segur que en trobareu molts de matisos. I després, en el gust, val la pena pensar com ens passa aquest vi per la llengua. És veritat que al principi sempre és golós, perquè a la punta tenim les papil·les gustatives que capten la dolçor, que als costats és normal que ens salivi perquè hi ha l'acidesa i que el postgust estigui marcat per l'amargor. Escolteu, porto 3 sentits, però em falten 2 més. El tacte està també en el vi, amb els tanins, amb l'espró, amb la temperatura, si hi ha carbònic i també, molt important, l'últim, que és l'oïda i és el brindis.